no podem més, el que no diu el govern de Armengol és que estem perdent tots els drets en tota la llei agrària, que hem pagat una requalificació d'eres i les fretges aquí on ara no podran construir, que tot s'ha fet a dit, que no té una explicació perquè la pobla Campos i altres pobles... Si no cerquen un remei, la joventut no hi va. I l'edat mitja són 60 anys. Així és que això en 7 o 8 anys, ara al màxim, això arriba un moment que quedaran una dotzena o dues de pagesos. No podem més. En el primer got de la legislatura ens van vendre un pla estratègic que a dia d'avui no ens ha servit per res. No podem més. Ha arribat un punt que el tema del prohibir-mos i prohibir, arribarà que no podrem fer ni una caseta per amagar un tractor. Així, això ja no pot ser. El que no pot ser és que no cobren les ajudes quan toquen. A 3 anys mos ofeguen.